El club Petit Ordera s'endú els 3 punts després de patir a la pista del Holaceta a Bilbao. Els rocs i vermells encarrilaven una victòria per 0-3, tot i que va ser precisament en una baixada de ritme que els de Holaceta van retallar distàncies amb 2-3. Amb aquest triomf, el Tordera ocupa el 5è lloc de la Lliga amb un partit menys. Victòria avui molt important del club Petit Ordera aquí, a Biscaia, on hem viscut aquest partit en directe per Ràdio Tordera. Hem fet un desplaçament fins a Getxo, fins a Holaceta, per veure i per narrar en directe una victòria soferta. Primera part molt rodona, amb un 1-3, el Tordera que s'ha anat amb un 0-3, i a la segona part, el Tordera s'ha pogut patir, ha hagut de patir. Però bé, al final, el més important és que torno amb el cotxe carregat amb els 3 punts i cap a casa.